llavors la meva mare va buscar una noia de Gironella que feia classes de piano a tota la gent de Gironella, tots els nens i les nenes, nois i noies, més que nens i nenes, que volien aprendre a tocar el piano, no? Aquesta professora es deia Maria Antònia Fígols i la meva mare va contactar amb ella i li va dir, mira, et porto la Maria Antònia perquè vingui a classes. I ella li va dir, això m'ho ha explicat sempre la meva mare, li va dir, però jo no faig classes amb nens tan petits. Li va dir, és igual, tu la tens allà asseguda i que escolti. I vaig començar a anar a classe amb ella i ella em va començar a ensenyar a tocar el piano. I llavors allò tan típic dels pobles, no? Que quan una mestra es casa, deixa de fer classe, però llavors ja té la seva alumna més gran, que llavors es comença a fer classe, no? Llavors, quan la Maria Antònia es va casar, jo ja era més gran també, llavors ens vam traslladar tots els alumnes a casa de la Montserrat Calveres. I aquesta va ser la meva segona mestra de piano. Tenia 13 anys i els de 6è volien fer el viatge de final de curs i no hi havia ningú que els dirigís. I llavors ho van comentar a la Montserrat Calveres i ella va dir, us dirigirà prou la Maria Antònia. I em va ensenyar a dirigir i sí, vaig dirigir els de 6è, no? Jo no els vaig assajar, els va assajar la Montserrat Calveres, però com que aquell dia no ho podia fer, ella em va dir, mira, jo t'ensenyo com es fa per donar l'entrada, t'ensenyo com es fa per acabar i t'ensenyo com es fa per portar la pulsació. I sí, doncs jo a dirigir caramelles amb aquests nois i noies més grans que jo, que tenien 15 i 16 anys, no? Aquí va començar tota una via de direcció, no? Dirigia aquests nens, llavors vaig començar aquests més grans, llavors vaig dirigir els de la meva colla que també cantaven caramelles, llavors vaig començar a dirigir el cor de claver de Gironella perquè el senyor del cor de claver es va jubilar, el director, em van demanar si els volia dirigir, aquí era més gran, ja tenia 18, 19 anys, i dirigia el cor de claver. I l'altra cosa que feia era que a les misses, a les celebracions de les misses, la Maria Antònia Fígols tocava l'harmònium i llavors la gent cantava, no? I quan la Maria Antònia Fígols es va casar, va tocar l'harmònium a la Montserrat Calveres i va arribar un moment que la Montserrat Calveres va dir que no i em va ensenyar a tocar l'harmònium a mi. I llavors jo tocava l'harmònium a missa i llavors quan ja en sabia una miqueta més, la gent em llogava per anar-los a tocar els casaments, els batejos o les comunions. I vaig anar a escoltar un concert de la Polifònica de Porreig que van venir a Gironella a cantar, a l'església de l'Hospital, encara me'n recordo. Quan vaig sentir la coral de Porreig, vaig dir, jo vull anar allà, jo vull estar allà cantant, no? I era molt joveneta, i llavors em vaig haver d'esperar una miqueta, perquè clar, s'havia d'anar a Porreig a assajar, algú m'havia de venir a buscar, el de sempre, no?, que passa en aquests pobles. I al cap de poc ja vaig anar a cantar amb la Polifònica de Porreig. I amb la Polifònica de Porreig hi vaig cantar-hi 4 anys, vaig cantar-hi. Quan en Josep Pons se'n va anar de música a la Rosaleda, en Josep Pons, que ara és el director de l'orquestra del Liceu, llavors jo, com que era la que sabia més música de la Polifònica, i com que sabien que tocava el piano, amb el director de la Polifònica, el Ramon Noguera, em va demanar si jo podia fer la feina que feia en Josep Pons, no? Llavors jo vaig passar a ser la sotsdirectora de la Polifònica i tocava el piano, no?, a la Polifònica. Bé, i anava fent tot això i dirigia els cors de les Caramelles a Gironella i continuava tocant l'harmònium. I en aquell moment va ser quan vaig començar a estudiar a Barcelona. Hi havia un músic, un amic més gran que jo, en Joan Cuscó, que era el bateria de la Rosaleda, i com que amb en Joan Cuscó tocàvem junts a la Polifònica de Porreig, perquè algun dia havia vingut a fer algun bolo quan fèiem el Jesucrist Superstar, em va dir, allà a mitja classe, va dir, tu hauries de tocar un instrument de cobla. I li vaig dir, per què? I em diu, perquè com que toques el piano, si toquessis un instrument de cobla, podries anar a tocar amb una cobla orquestra. Li vaig dir jo. Clar, no m'ho havia plantejat mai a la vida, això. Li vaig dir, molt bé. I em diu, hauries de tocar el flabiol. I jo li vaig dir, no, el flabiol no, la tenora.
I el mestre era el pianista Joan Rubinat de Torelló. I un dia parlant, no, li vaig dir, és que clar, m'agradaria tocar la tenora, però no sé on es compren les tenores, li vaig dir. I em diu, és que no hi ha cap botiga que en venguin de tenores, has d'anar-les a comprar i el qui en ven és en Ricard Viladasau. Li vaig dir, vale. I em diu, no li vaig dir, i com ho he de fer? Diu, jo n'hi acabo de comprar una, em va dir. Dic, i em donaries el telèfon? Sí. I llavors va ser quan vaig trucar en Ricard Viladasau i la vaig comprar la tenora, que la tinc, el Catroi, no? Que ara no hi toco. Vam tenir diverses discussions perquè ell deia que ell em deia, d'entrada ja em va dir que no em vendria cap tenora. I li vaig dir, per què? I em diu, perquè tu has vist mai en una cobla de sardanes alguna noia o dona tocant la tenora? Li vaig dir, no. Diu, doncs per això. Diu, bueno, però si jo la vull tocar, què? Bueno, el que no li vaig dir, Però si jo la vull tocar, i ell anava dient sempre, les dones no toquen amb una cobla de sardanes. No toquen la tenora, no toquen amb una cobla de sardanes. No hi toquen, no hi són. Quan m'havia recuperat del susto, de que no ho podies fer perquè era una noia, el tornava a trucar. Vaig anar-hi 3 vegades. La segona vegada hi va haver-hi una conversa divertida perquè em va dir, és que les dones no podeu tocar la tenora perquè la vostra caixa toràcica és més petita que la caixa toràcica dels homes. I jo li vaig dir, molt bé, si vostè creu això, expliqui'm per quin motiu al Teatre del Liceu hi ha la Montserrat Caballé cantant al costat d'un tenor. Si la caixa toràcica de la Montserrat Caballé fos més petita que la del tenor o baix que canta allà, no se la sentiria. I ella està al Liceu cantant. I em va dir, bueno, això no és el mateix. D'acord. Bueno, ja està. Però llavors, clar, hi vaig tornar una tercera vegada i aquí va ser quan em va dir, ets tan pesada, té una tenora i toca. Vale, ja està. I llavors tinc el Catroi, que encara el tinc, encara el conservo, no? I llavors vaig anar a classe amb en Josep Colomer, que també va ser un... Clar, totes aquestes coses de tocar la tenora, tot això de tocar la tenora, sempre ha estat, em surt la paraula, una odissea, no? Perquè sempre és entrebanc, i saltem-ho, no l'entrebanc, perquè si jo tinc ganes de tocar, i llavors sempre busco la manera de saltar l'entrebanc. I llavors dirigia a quina cobla? A la Cobla Bages, que eren els que venien a tocar els ballets, i es tocaven ballets el dissabte al vespre, i llavors venien el diumenge al dematí, que també es feia alguna mica de ballets, i tocaven sardanes. I un any, això va ser 2 vegades només, no gaire temps, me'n recordo perfectament que em diuen els de la Cobla Bages, nena, perquè clar, aquesta expressió de nena era molt típica, nena, el segon tenor es jubila, era un senyor de Viladomunt Vell, allò que dèiem, no? Allà hi havia músics que tocaven amb cobles, i aquest senyor de Viladomunt Vell, que és terme municipal de Gironella, va dir, el Pei, es deia Pei aquest senyor, el Pei es jubila, sabem que toques la tenora, per què no vens a tocar amb nosaltres? I jo vaig dir, que bé, que guai, súper. I llavors, per entrar, em van fer una prova. Vam provar 3 músics. Perquè hi havia mitja cobla que volia que hi entrés jo, però mitja cobla que no, perquè era una noia. I llavors, per acabar-ho de decidir, vam fer una prova 3 músics, no? I finalment em van agafant a mi, tot i que era la que feia menys temps que tocava la tenora, però era la que sabia més música. I llavors, clar, als assajos que jo vaig anar, els altres 2 van anar també amb altres assajos, em van posar partitures a vista, i tot que el meu so no era el so que tinc ara, però jo vaig tocar les notes, triqui-triqui, i les mesures dels valors i tot plegat, no? Llavors, aquí, la meitat de la cobla, que eren els més joves, van dir, vindrà aquesta noia, perquè musicalment en sap, no?
i llavors vaig començar amb la Cobla Bages. Però com que la Cobla Bages treballava molt, perquè ells feien ballets, feien tots els ballets de l'Esbar de Rubí i tocaven moltes sardanes, estem parlant de l'any 1980, em van dir, nena, farem una cosa. Ho dic del nena perquè és molt present aquesta expressió, no? Llavors també us ho tenia una altra cosa, de quan anava a tocar amb ells, no? Vaig tocar-hi 9 anys amb la Cobla Bages. Em van dir, farem una cosa. Clar, ells tenien por de que jo no aguantés tot el que feien ells. I em van dir, començaràs només venint als ballets. I vaig començar només fent les actuacions de ballets, i a les sardanes no hi anava. Llavors, quan van veure que les actuacions de ballet les aguantava, llavors em van dir, vale, comença a venir a les audicions de sardanes. I en poc temps va anar tot junt, no? Vaig demanar l'excedència de mestre, vaig baixar a estudiar aquí a Barcelona i em va sortir la Cobla Popular, aquí a Barcelona. I vaig tocar 4 temporades amb la Cobla Popular, de tenora primera, perquè quan estava amb la Bages tocava de tenora segona, perquè el tenora primera era el Joan Adam i després el Pere Benítez. I jo el que volia era tocar de tenora primera, però clar, jo no... A veure, com us ho dic, tot això que us estic dient de no, tu no pots tocar, tu no pots tocar, tu no pots tocar, que d'alguna manera dic que m'ho tirava a l'esquena, això privava un seguit de coses, privava que sortís un so, privava un seguit de coses, fa que tu et tanquis, no? I llavors va arribar un moment que vaig dir, bueno, jo vull tocar de primera tenora, jo vull tocar de primera tenora, jo vull tocar de primera tenora, i va ser quan vaig començar a posar la banya aquí, no? I a la Pirineu ja vaig anar-hi de primera tenora, a la Popular ja vaig anar-hi de primera tenora, i llavors ja es va arrencar aquest camí de primera tenora. I vaig estar un any a la Pirineu, 4 anys a la Cobla Popular, i de la Popular em van trucar els de la Contemporània, que el Curri, el Xavi Cornellana, la deixava, i llavors em van trucar si jo hi volia anar, i llavors vaig anar amb la Contemporània 5 temporades. I llavors vaig plegar de la Contemporània i no vaig anar amb ningú, durant uns quants anys. I feia molts bolos, més que amb una cobla fixa, molts. I llavors va arribar un moment que vaig anar a fer un bolo amb la ciutat de Granollers, i al canvi del cas de venir amb nosaltres li vaig dir, això ja ho veurem. I vaig dir 2 coses. Vinc amb vosaltres, si vinc amb vosaltres, hi ha 2 coses que tothom ha de tenir clar. Cosa número 1. Jo no toco la tenora els diumenges perquè no sé què fer els diumenges. Jo toco la tenora perquè és la meva manera d'expressar-me. Per tant, si anem a tocar el diumenge, hem de fer bona feina. Vol dir això, I cosa número 2, si la cobla no assaja, jo no vindré a tocar. I, després de parlar-ho diverses vegades, estic a la ciutat de Granollers. I ara fa ja 3 anys? No he de fer més 5 o 6. Al demanar l'excedència, vaig baixar a viure aquí a Barcelona. Vaig baixar a viure aquí en aquest pis, que era un pis d'estudiants. No treballava de mestre i tocava la tenora i no tenia uns ingressos grans, no? Però jo ja sabia que això passaria i llavors em va arribar que a l'aula de música tradicional necessitaven algú que els hi fes classes de llenguatge. I com que jo, això d'ensenyar llenguatge és una cosa que m'agrada molt, no? Llavors hi vaig anar. Però el fet d'anar a l'aula ha provocat diverses coses. Primera cosa, que conegués tot un ventall diferent del moment d'executar la música tradicional. No només d'executar-la, sinó d'entendre aquesta música tradicional, no? I allà vaig contactar amb altres instruments, com són tota la gent que toca gralla, sacs de gemecs, tarotes, flaviols i tamborins, sí? I allà també vaig fer cant tradicional amb en Ramon Manent, i vaig fer tots els cursos de cant tradicional, que allà és on vaig trobar la meva manera d'expressar-me amb la veu, no? No calia cantar jazz, no calia cantar clàssic i canto tradicional, no? Llavors, a l'aula també va succeir una altra cosa, i és que
Un dia en Josep Maria Maiol, jo no el coneixia de res, li va caure a les mans un llibre de la Sénia, on aquest llibre explicava la banda. La banda. No? A Baix a l'Ebre tots sabem que de bandes de música n'hi ha moltes, no? I aquest llibre estava ben fet i explicava la banda, no? I llavors en Josep Maria Maiol va pensar, això ho hauríem de fer-ho amb els instruments d'aquí dalt, de la nostra terra, no? Tots aquests instruments tradicionals, amb la música tradicional. I va anar a parlar amb en Lluís Puig, al Departament de Cultura, i li va explicar. I el Josep Maria Maiol li va dir, és que hauríem de fer això. I en Lluís Puig li va dir, sí, però convindria que hi hagués, el Josep Maria Maiol és mestre de música i treballa a secundària, va dir, però convindria que hi hagués una mestra que conegués el tema dels nens i llavors podríem abarcar tota aquesta zona, no? I llavors, com que en Lluís Puig em coneixien a mi, em va trucar. I llavors tot això va anar junt, l'aula i conèixer el Josep Maria Maiol, fer aquest llibre que es diu Recatatxer, que està aquí dalt a la postada aquesta, i que aquest llibre va tenir una menció d'honor en els Premis Ciutat de Barcelona del 2011. I fer aquest llibre amb en Josep Maria Maiol va ser escoltar molta música tradicional, moltíssima, perquè aquest llibre té 18 unitats didàctiques, que cada unitat didàctica té com a mínim 8 audicions. Llavors, clar, per triar les 8 audicions que havien d'anar a cada unitat didàctica, un és el flabiol, el tamborí, la gralla, la tarot, el sac de gemecs, la rumba. Clar, aquí vam escoltar moltíssima música, jo ja treballava a l'aula de música tradicional, llavors era una impregnació de música total, no? Des del fer classe allà, construir el llibre, pensar en els nens, com ho podrien explicar, va ser molt bonic. Ho tinc molt clar i ho penso dir-ho aquí. Hi ha un desig molt gran dintre meu, no sé si el podré complir o no, perquè no se sap mai. Jo vull tocar obligades i vull fer el sol sobregut. Així de clar. El sol i el la.